Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Aquí seguim al Tarragona 100%, a Ràdio Ciutat de Tarragona. Ara fa un parell de setmanes que va començar el curs escolar, així que després d'aquests 15 dies volem fer un primer anàlisi, un primer balanç amb els directors de dos centres educatius de Tarragona, un d'infantil i primària, el Col·legi dels Àngels, del barri de Torreforta, i un institut de secundària, el més gran de la ciutat i un dels més grans del país, l'Institut Martí Franquès. Així que avui hem convidat al Tarragona 100% a Víctor Pomerol, director de l'escola Els Àngels. Víctor, bon dia. Hola, bon dia. I també a Jordi Satorra, director de l'Institut Martí Franquès. Jordi, també, bon dia. Molt bon dia. Un primer balanç, una primera valoració, un primer comentari. Com han anat aquestes primeres dues setmanes? Bé, podem dir que han anat bé, amb una miqueta d'intranquil·litat, però crec que entre tots hem posat tot el que podíem, pares, nens, mestres, no cal dir-ho, i bueno, de moment 15 dies satisfactoris. Cap incidència a la vostra escola? No, de remarcable no. Però moltes de petites sí, potser. Sí, moltes, de petites moltes. I en el cas de l'institut, Jordi? Bé, el mateix, fins i tot sorprenentment bé, de moment. El que passa és que els dubtes els tenim, molts dels processos i protocols que hem d'aplicar, doncs allò es vas veient sobre la marxa, no teníem un assaig previ, i per tant, fins i tot el mateix pla que nosaltres hem desenvolupat, doncs hem vist algunes disfuncions, que és lògic, perquè fins que no t'hi poses, no veus coses que van bé o coses que has de millorar, i anem millorant sobre la marxa, però bé, en principi bé, i sobretot jo crec que destacaria l'actitud dels nens i de les nenes. Jo crec que la conscienciació és alta, i per tant això et dona una tranquil·litat de que davant de la situació extremadament complicada i extremadament complexa, per exemple, nosaltres en un centre gran, en un espai finit, doncs veus l'actitud dels alumnes molt, molt correcta. Jo crec que això és un mèrit dels alumnes, de les famílies, i per tant això crec que ens estimula a pensar que la cosa pot anar prou bé. Alguna dada perquè els oients entenguin la dimensió, perquè l'Institut Martí Franquès jo el presentava com el més gran de la ciutat i és un dels més grans del país. De quants alumnes i de quants professors estem parlant? Nosaltres, és a dir, som el més gran quant a ESO de Catalunya. O sigui, nosaltres tenim 27 grups d'ESO, i això vol dir que ens anem al voltant dels gairebé 800 i pico alumnes. Això, evidentment, és diferent de tenir els mateixos alumnes en una formació professional o en batxillerat, que, de fet, en batxillerat tenim 18 grups, que són moltíssims. Això vol dir que durant el dia, a l'horari de matí, tenim 1.430 alumnes. Això, forçosament, en un espai finit, dificulta molt la gestió. La mobilitat, sobretot, el que ens preocupa més és la mobilitat, passadissos, i hem pres unes quantes mesures per intentar, per sort tenim quatre portes, i això fa que puguem vehicular els alumnes de la millor manera possible, i després utilitzem, per exemple, teníem unes fletxes d'evacuació, que quan vaig anar a França, vaig veure que allí no tenien tants problemes amb això de la senyalització, davant surts, obres la porta i tenien una fletxa, i vaig dir, això és la manera, obres la porta i davant tens la fletxa. Si els alumnes tots segueixen les línies d'evacuació, diguéssim, malgrat ser molts, l'evacuació i per tant la transició per anar cap al pati, per exemple, o per sortir, és prou adequada. Però sí que és veritat que, no ens hem d'enganyar, són molts alumnes en un espai finit, en un institut que és de l'any, hem celebrat 50 anys, per tant les dimensions dels passadissos i de les escales no s'adequarien, suposo, a les mesures d'avui en dia, de les fluctuacions que hi ha. Per tant, fem el que podem. I en el vostre cas? Que clar, el col·legi i l'escola és molt més petita, però... Sí, però nosaltres també, junt amb Tésser August, som l'escola més gran de Tarragona. Tenim uns 500, en aquests moments tenim uns 540 alumnes, que en vam arribar a tenir 700. Dic que som del barri de la Granja, perquè si no després l'associació de veïns sempre em fa la bronca. I jo dic Torreforta. Tothom diu Torreforta. Bueno, Torreforta a la Granja. Mateix, així. Bueno, llavors, mira, nosaltres tenim unes condicions físiques, allà al centre, una mica especials, que per algunes coses doncs, són negatives i per altres positives. En aquest cas jo crec que ha estat positivament, no? Perquè ens dona peu a poder entrar per molts llocs i després poder distribuir els nens quan estan dins del centre, sense que els pares hi siguin. Llavors et diré que entrem per 6 portes exteriors i després distribuïm els nens amb 5 portes interiors. Vull dir, clar, i això vol dir que cada porta un mestre o una persona allí doncs, controla l'entrada, la temperatura, etc. Això, doncs, bé, clar, ha portat, com deia Jordi, doncs una sèrie de continus retocs del protocol que, bueno, que al final doncs, estem satisfets i anem movent-nos i anem solucionant les problemàtiques que se plantegen
constantment. Però 15 dies després heu hagut ja de fer algun retoc de protocols. Aquest cap de setmana els he enviat en plan una mica així de broma als companys, doncs allò, he repassat els protocols i llavors els hi deixo en plan de broma. A la porta 1, fulanito, si no està fulanito, aneu davant que hi ha el noi del bar que vindrà un moment a prendre les temperatures, en plan així broma, no? Per què? Doncs perquè ara ja ho tenim concretat, ja ho tenim clar, les famílies ens han ajudat molt, els nens saben perfectament ja després de 15 dies per on tenen d'anar i com ho tenen que fer, i aleshores tot és més fàcil. Mm-hmm. Els alumnes plenament conscienciats? Sí. Els pares també? Sí. Més els alumnes que els pares? No, el mateix. El que passa que els pares són els pares, no? I a vegades no se n'adonen que estan, doncs, per exemple, quan els nens entren, els pares han d'estar una miqueta apartats, perquè és un moment crític en el que s'ajunten els pares, no? Perquè, clar, si busquem els estables i després a l'entrada estan tots allí uns damunt dels altres, doncs, bueno, els primers dies doncs, intentant mantenir la distància, que arribin a l'hora, perquè clar, no entren tots a l'hora, a partir de les 9, 9:05, 9:10, aleshores el de les 9:10, que després surt també 10 minuts més tard, no té per què estar allà a les 9. Clar, al començament això ha costat, després ja s'han acostumat. Heu pogut reduir la ràtio de la majoria d'aules? Bueno, ho hem reduït fent que tots els especialistes del centre, menys els d'anglès, siguin tutors o tutores. Llavors, allà on hi havia dues línies hem fet tres, allà on hi havia tres n'hem fet quatre. Uh-huh. Però clar, això ha suposat no deixar de fer les especialitats, però sí que no les facin les persones especialistes concretament, sinó que aquestes coordinin quines són les tasques, per exemple, de música o d'educació física que han de fer els altres companys. I els únics que no han agafat tutoria són els d'anglès, per poder mantenir el tema de la llengua i també per tenir mestres que puguin cobrir substitucions puntuals del dia si en un moment donat un mestre malalt, clar, sempre tens que tenir-ho, poder cobert, això, no? Heu hagut d'adaptar espais comuns com a aules, augmentar la capacitat i reduir les ràtios? Nosaltres tenim un avantatge, que és que en aquests moments estem passant de línia 3 a línia 2. Fins a segon tenim línia 2, i de tercer a sisè, línia 3. Clar, això ha fet que durant aquests 5 anys que hem anat perdent un grup, diguéssim, pel tema de la natalitat, pel tema de la zona de Ponent, que s'ha perdut natalitat i, per tant, els nens s'havien de repentir en tots els centres, ha fet que aquests espais que abans eren classe els anàvem habilitant com a espais comuns, doncs, per desdoblar, etc. Ara els hem hagut de recuperar amb classes. I llavors, per exemple, doncs la classe de música és una classe de tercer, la biblioteca és una classe de cinquè, en aquest sentit. Però com a escola antiga, que també que estem a punt de fer 50 anys, els espais eren grans, doncs ho hem pogut combinar bé. Heu tingut algun reforç de professors? Sí, ens ha arribat dos mestres que en diuen reforç Covid. Què fan aquests mestres? Bueno, en principi, bueno, nosaltres, dels dos que ens van donar, un el vam dedicar a fer infantil, mig d'anglès i mig d'educació física per acabar de cobrir, que després resulta que aquestes especialitats han acabat sent tutories, no? En principi ens deien que no podien ser tutors, i així ho hem fet, però després sembla que sí, perquè són coses que també han anat canviant, i llavors els que tenim doncs és per... Bueno, el d'anglès continua fent anglès, com he dit, el mig d'educació física l'ha assumit, la mitja que tenim d'educació física del centre, per tant aquí no ha hagut una persona més, sinó un augment d'hores, i la que està infantil, el que està fent justament és això, doncs una miqueta de tot. No? Per exemple, els primers dies que ens faltava una persona per cobrir una baixa d'infantil, doncs va estar cobrint aquella classe fins que va arribar ara aquesta setmana passada aquesta mestra. I aleshores doncs anirà fent suport infantil i quan s'hagi de fer una substitució puntual de dia, doncs és el que farà. Jordi, i a l'Institut Martí Franquès heu tingut reforços de professors? Sí, nosaltres també hem tingut reforços, en tenim 3 i mig dies amb d'ordinaris, més mig a l'acollida. El que, com bé d'ell, fer referència a una cosa que a primària, dins amb les especialitats docents, doncs se poden mirar amb una certa perspectiva, però la diferència és que a secundària les especialitats docents són una peça importantíssima. És a dir, que la classe de física i química de tercer d'ESO la dona un professor de física i química és rellevant si hi ha batxillerat el mateix. Per tant, això vol dir, com que el decret d'especialitats es manté, ens provoca com una mena de paradoxa, que és que has de continuar mantenint les especialitats docents, el professorat doncs assignat, els canvis possibles estan supeditats sempre a la voluntat del professor, perquè un professor pot treure el decret i dir això no ho puc fer o no ho vull fer, no vol dir que no hi hagi un professor que pugui fer més d'una especialitat, però sí que és veritat que amb la llei a la mà no ho podem fer. De la mateixa manera, tot el currículum es manté inalterat sense ni una coma. Això vol dir, a més, que en el nostre centre, que té una gran tradició lingüística, tenim primera llengua, segona llengua, o sigui, les optatives no són optatives de nou omplint, són de segona llengua. Tenim grups que fan matèries en anglès.
Tenim un sistema de diversitat per atendre els alumnes, que jo crec que es parla poc de pedagogia en general, és a dir, parlem molt de les mesures de seguretat i higiene, i parlem molt poc de com ens hem d'adaptar per qüestions per adaptar la pedagogia en temps de Covid, que és el més important. Si nosaltres apliquéssim mesures, potser d'un altre estil, el Martí Franquès no seria un Martí Franquès, seria un altre institut. No vol dir que no poguéssim agafar els alumnes, dividir per alumnes i per profes, i sortirien unes ràtios i el que sigui. Però això no seria amb el Martí Franquès. I entenc també que els pares que han comprat, entre cometes, un producte que volen vindre en aquest centre perquè té unes característiques, més enllà de que tenen el dret de reclamar-ho perquè no s'ha canviat ni una coma, com dic, de la legislació, hem d'intentar fer una cosa que és molt difícil, que és fer compatible un projecte pedagògic que té unes virtuts i té uns efectes com tots, en un temps on la pressió sobre la seguretat i la higiene és molt alta. I això, en un centre gran, és complicat, i voler preservar aquest model ideal és complicat. El nostre pla és un pla que jo dic que és un pla cordió, és a dir, en cas extrem, el pla comença a preveure mesures de restricció. I podria arribar a passar que doncs, no es pogués fer segones llengües, podria fer passar que no es poguessin fer matèries en anglès, podria fer passar que no estiguessin tots els alumnes al centre, tot això ho preveu el mateix pla. Però sí que és veritat que hem intentat que l'arrencada sigui el més normal possible dins de l'absoluta normalitat, perquè la previsió, almenys el juliol, era que tot això aniria prou bé a l'inici, i que en tot cas ens havíem de preparar per l'octubre-novembre. Clar, el problema és que l'octubre-novembre, des d'un punt de vista de previsió de pandèmia, s'ha avançat. O sigui, la idea és posar el curs en marxa, posar el primer i segon de batxillerat, sobretot, o quart d'ESO fins i tot, que podia ser semipresencial. La idea era tenir temps suficient d'adaptar-nos, d'ajustar-ho, de tenir-ho tot preparat per fer el salt a la semipresencialitat. Anem pas per altre, anem traient allò del fetge per la boca. Nosaltres estem fent una formació, i crec que és de reconèixer pels companys i companyes, pel professorat, 90 professors estan fent formació sobre Moodle, alguns per ampliar, alguns perquè no ho teníem. El pla digital, que és una excel·lent proposta del govern de la Generalitat, ens el van presentar al febrer i era 5 anys vista, no a 5 mesos vista. Clar, podem fer coses, podem intentar comprar càmeres, podem intentar comprar si arriben. Podem comprar, avui nosaltres serem un pla pilot d'ensenyament híbrid, que és el més complicat, que és que tens alumnes a casa i alumnes... És a dir, però tot això, veurem si tenim les càmeres, és a dir, hi ha coses que no és una qüestió només de voluntat. Però això vol dir que s'haurà d'anar improvisant sobre la marxa? Bueno, més que improvisar, diguéssim, ho tenim previst, però sí que és veritat que el pla preveu un pla acordió. És a dir, d'aquí 2 mesos estarem igual que ara... No ho sé, dependrà també de la situació de pandèmia. Llavors, el que pot fer el director, diguéssim, amb l'assessorament de la inspecció i dels serveis territorials, és dir, bueno, la situació es comença a complicar, comencem a treure alumnes semipresencials. Automàticament, en el nostre cas, traiem 300 alumnes de cop amb semipresencials si és de batxillerat. Si afegim quart d'ESO, doncs ja en treurem 100 més. És a dir, el volum es pot disminuir. Ara, el semipresencial té unes bondats més altes que no pas el confinament, el model confinament, que ja vam patir el curs passat. El model confinament en alumnes de primer i segon d'ESO, jo tinc molts dubtes. De fet, el nostre pla preveu, sobretot, preservar els alumnes més petits, perquè no és el mateix. No és el mateix amb l'autonomia que té un alumne de batxillerat, amb totes les dificultats, i que pensem que cada vegada que diem semipresencial o híbrid i coses d'aquestes, torno a insistir en la importància de la pedagogia. Estem perdent llençols. O sigui, el 100% pedagògic efectiu el tenim quan és presencial. Quan comencem a fer experiments forçats... Ja no arribem a l'objectiu màxim. I en canvi, tots els alumnes de quart d'ESO s'han de preparar, perquè nosaltres som un centre que creiem que preparem bé quart d'ESO per arribar a batxillerat, és un quart d'ESO més pre-batxillerat o pre-orientador de la formació professional que no només un quart d'ESO per anar fent. Això ens garanteix una transició cap al batxillerat molt bona dels nostres alumnes i un grau d'exigència alt al batxillerat, que ens dona, diguéssim, un prestigi de les coses ben fetes, però això se sustenta sobre tenir la possibilitat de fer-ho. Quan estem en un altre format, que és el semipresencial, l'híbrid o el de confinament, les coses pedagògicament no són iguals i estem perdent llençols. I això vol dir que el repte a l'ESPAU i el de futur, diuen que l'ESPAU, per exemple, seran semblants, la preparació d'aquest horitzó, final, d'una prova final que t'iguala a tothom, que et condiciona per tot, depèn de quins experiments haguéssim fet nosaltres, de, no sé, eliminar els laboratoris, els alumnes de batxillerat que venen al Martí Franquès perquè hi ha un procés d'experimentació gran, el que hem fet és reformar-los perquè tinguin més capacitat i més seguretat. Vull dir que també aquests, segons quins discursos de sí, agafes el gimnàs i el transformes en 4 aules. Bueno, això, nosaltres no tenim ni gimnàs. I tenim més de 1.000 alumnes que fan educació física. O sigui, fins i tot el pati està a vegades ocupat amb 4 grups d'educació física a la vegada. És a dir,
els discursos estan bé i tot està molt bé, però una cosa és la teoria, però quan t'hi poses, doncs veus les dificultats que tots tenim, nosaltres tenim les nostres, els companys, doncs el Víctor té les seves, però sí que és veritat que els espais són finits i que les instruccions totes juntes i a la vegada no es poden complir, i llavors toca prioritzar. I aquesta priorització implica forçosament això, intentar mantenir, crec que és el que nosaltres hem dit i ho diem, que l'ideari de centre, el projecte educatiu, diem-li com vulguem, el projecte pedagògic, hi sigui i es pugui mantenir, fins i tot en circumstàncies complicades. Però sí que és veritat que el mateix pla preveu la bateria de restriccions que arribaríem al màxim. És a dir, arribaríem a tot això que he dit, que són les marques d'identitat del centre, si la situació és la que és, deixarà de ser-hi. Però sí que és veritat que tenir un pla coordinat permet, doncs, retraure't, però en el moment que puguis tornar a una posició normal, tornar a recuperar i tornes a ser tu mateix. Si tu has programat tota una estructura, diguéssim que has eliminat tot això que et fa la teua singularitat, cadascú té la seva, o els teus punts forts, si ho has eliminat d'entrada no hi pots tornar. I això, la part pedagògica, crec que és molt important. A partir d'aquests primers 15 dies, a partir de l'experiència que han tingut vostès dos com a directors dels seus respectius centres, si la pandèmia es manté en un nivell similar com l'actual, en el sentit de que no hi hagi una crisi més greu sanitària, afortunadament, tant de bo passi això durant els propers mesos, creuen que el curs, en el cas de l'Escola dels Àngels, Víctor, es podrà desenvolupar amb prou normalitat? Nosaltres ho tenim preparat perquè així sigui. Jo els dic als pares que el lloc més segur on els nens poden estar és a l'escola. No m'agrada parlar de grups bombolla. Els nens no estan en una bombolla ni a l'escola, ni al parc, ni a la terrasseta amb els seus pares fent un refresc, ni a casa. No estan en una bombolla els nens. Estan en grups que són estables, en grups que intentem que siguin el més estables possibles. Però els nens se relacionen, dins el centre i fora del centre, sobretot. I, per tant, el que hem de fer és equilibrar les condicions sanitàries perquè els nens estiguin el més segurs possible, que repeteixo, a l'escola jo crec que és el lloc on te poden estar més segurs per les mesures que prenem i tal, i després, com deia el company Jordi, també continuar mantenint la qüestió acadèmica, la qüestió pedagògica, que és molt important. I crec que amb l'experiència que hi ha des de la pandèmia que es va fer i tot el que ara s'ha treballat, si la cosa no es compliqués molt, jo crec que el curs té que anar seguint el màxim que es pugui. I que en algun moment o altre haurem de tancar algun grup, home, clar, bueno, també durant l'any hi haurà grips, hi haurà refredats, hi haurà mal de panxes, hi haurà migranyes, com sempre n'hi ha hagut. Però en la mesura del possible hem d'intentar que, com deia ell també, sobretot amb l'alumnat més jove, mantenir el tema presencial, que és bàsic. Després d'aquells dies d'incertesa, de dubtes de les famílies, aquells dies previs a l'inici del curs escolar en què sembla que s'acabava el món perquè realment els pares vivien amb molta angoixa l'inici del curs, creu el Víctor Pomerol que l'ambient s'ha tranquil·litzat, detecta a l'entorn de l'escola per part de les famílies que, en fi, hi ha calma? Bueno, a veure, ja el que deia al començament, el que ha d'haver és confiança. I creu que hi és, ja? Jo crec que sí, ho hem demostrat, no? Per totes les mesures que s'han pres i la manera en què ara estem acabant de fer les reunions amb les famílies, no? Que les fem telemàticament, que també és una cosa, doncs mira, no? Hem d'agafar les coses positives de tot això. És una cosa que potser no ho haguéssim fet fins d'aquí 5 anys, ho estem fent, no? Si no, poden venir també al centre a explicar-los tot com ho fem. Sempre els dic, sobretot, la confiança és bàsica. Que després hi haurà situacions una miqueta més complexes, és lògic, perquè estem en la situació que estem, no? De sanitària. Però ha d'haver aquesta confiança que en els centres és on els nens poden estar més ben atesos. I que després, si en un moment donat es produeix una situació concreta, si individual o de grup, doncs l'assumirem telemàticament, amb el suport telemàtic o de la manera que sigui, amb tot aquest material no del tot suficient que vam rebre el curs passat, de dispositius i connectivitat, doncs intentarem compensar les mancances que puguin haver si en algun moment s'ha de tancar algun grup o algun nen té que estar confinat per uns dies a casa seva. Jordi, l'última pregunta, la mateixa que li feia al Víctor. Si la situació més o menys sanitària es manté com tenim ara, que és evident que hi ha casos però no estem en una crisi molt, molt aguda, creu que l'Institut Martí Franquès es podrà desenvolupar el curs amb prou normalitat? Sí, la sensació, jo crec que m'assumo les paraules del company Víctor. Primer, crec que estaria bé que ens fessin confiança, perquè més o menys d'això en sabem una mica. Sí que és veritat que tot ha canviat i que hem d'estar més pendent de les mesures sanitàries i d'higiene.
I el que hem d'estar sobretot és molt alerta. Però si la situació es manté, doncs sí, ho tindrem grups tancats, sí. I vostè detecta confiança també, igual que li preguntava amb ell, entre la comunitat educativa, després d'aquests 15 dies en què han anat veient com funcionava tot plegat? Hi ha prou confiança. També nosaltres vam fer també telemàticament el primer d'ESO, la reunió amb els pares, perquè són els nous, no? I la pregunta que els hi vaig fer, jo sempre que acostumo a fer aquesta pregunta, és si com van veure els nens després dels primers 2 dies. I els veien contents. I inquiets, és normal, és un canvi molt gran, és un centre molt gran, que té moltes plantes i moltes coses. Per tant, i quan tu preguntes als alumnes perquè com estan i com se troben, la sensació és que hi ha molta cautela. Sí que és veritat que hi ha inquietud, i és normal. I el volum que tenim nosaltres doncs fa que la gent tingui aquesta inquietud, i és molt legítima. I totes les mesures que nosaltres intentem aplicar van en la línia. Però sí que és veritat que els alumnes, la sensació que tens és que, el que deia abans, que saben el que han de fer, les mesures hi són, i són múltiples i variades, però sí que és veritat que nosaltres tenim un hàndicap que no, a primària no tenen, que nosaltres el grau de relació dels alumnes nostres fora del centre és molt alt. És a dir, nosaltres podem fer moltes coses al centre educatiu, però sí que és veritat que no podem obviar, no sé, ara nosaltres estem pendents d'un cas, d'un possible contagi que està fet en un club de bàsquet. És a dir, nosaltres ens toca aguantar la pressió com a direccions de coses que ens venen de fora. Els pares ens preguntaran a nosaltres què està passant. Nosaltres estem pendents de que el Departament de Salut ens digui com hem d'actuar, i aquest impàs, doncs, en aquests moments sí que hi ha més pressió, lògica, perquè hi ha inquietud, però sí que és veritat que si les coses van bé i tots estem fent el que toca, i aquesta comunicació és àgil amb el Departament de Salut i el que sigui, si és que és negatiu és negatiu, si és que és positiu hi ha actuacions i són àgils, la sensació que tindrem és que la situació és controlable. Però sí que és veritat que l'angoixa hi és molt legítim que els pares tinguin angoixa, perquè la situació és però es tenen aquí al club de bàsquet, a la sortida del dissabte a la tarda, cinema al Parc Central, és a les terrassetes i als dinars familiars. La situació és la que és a tot arreu. Ens ha tocat conviure o viure d'una altra manera a partir de la pandèmia, i avui el que hem volgut és analitzar amb 2 casos concrets, una escola de primària, un institut de la ciutat de Tarragona, com ha arrencat aquest curs després de 2 setmanes d'inici de les classes. Amb Víctor Pomerol, director de l'Escola dels Àngels, del barri de la Granja, i amb Jordi Satorra, director de l'Institut Martí Franquès. 2 centres educatius de referència a la ciutat que ens han ajudat a partir de les seves perspectives i a partir de les seves experiències a saber i analitzar i abordar com ha començat aquest curs escolar tan especial i també tan extraordinari com és l'actual, el 2020-2021. Víctor Pomerol, Jordi Satorra, moltes gràcies, que vagi molt bé el curs. Gràcies per moltes gràcies. L'oportunitat de d'explicar. Sí, jo crec que la part aquesta de on queda la pedagogia, jo crec que hi hauríem de pensar més, perquè ens centrem molt en moltes mesures. De fet, els directors anem de bòlit amb totes les mesures, i repensar com ens hem adaptat, com intentem continuar sent allò que érem en un context molt complicat. Jo trobo que aquest és el gran esforç que tenim. Sí, el repte que tenim col·lectiu és aquest, poder-nos mantenir. Tindrem temps per fer-ho mentre van funcionant les classes i les escoles, i els instituts tindrem temps per reflexionar també davant d'aquests micròfons sobre aquestes qüestions pedagògiques. Víctor, Jordi, moltes gràcies i que vagi molt bé. A vosaltres. Nosaltres seguim aquí a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Això és el Tarragona 100%. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.